l'hivern i fa molt fred, cau la neu del cel i fa molt fred, torna a ser Nadal i estem contents. Màgia, casa per casa, que les teulades de xemeneies va traient fum. Joia, que s'encomana, i a les mirades hi ha una besada per cadascú. Figures al pessebre i bombetes de colors, postres de torró i una mandarina per engreixar el tió. Només un gest, tot pot tornar a ser tan diferent. La Caputxeta lila.